l'IME hem estrenat una nova web. Feia ja des de l'any 2007 que teníem una web que ens havia quedat obsoleta i una mica aprofitant que hem ajuntat educació i joventut, doncs hem volgut incloure tots els serveis en una web més funcional, més pràctica, més intuïtiva, i que esperem que, bueno, que hem fet juntament amb els tècnics i un suport informàtic, i que esperem que sigui de fàcil consultar per tota la gent d'Olot i que no és d'Olot que vulgui saber doncs quins són els recursos educatius i de joves que tenim nosaltres aquí a la ciutat. Com que educar és un repte de tots, doncs us convidem a que la pugueu visitar. Des de l'IME se'ns feia molt evident doncs, que la web que teníem fins a dia d'avui, aquest dilluns va entrar en funcionament aquesta nova web que comentava la Mar, havia començat, doncs, com deia ella, a quedar obsoleta. No? Sabeu que si és del 2007, l'evolució que experimenten, no, les noves tecnologies feia que aquella pàgina ja no complia les exigències de la xarxa. I aquest és un dels primers problemes que ens trobàvem. No? Una altra problemàtica que teníem, nosaltres també estem presents a diferents xarxes socials, com és el Facebook o el Twitter, i ens trobàvem amb la problemàtica que no podíem vincular, doncs, aquestes comptes a la nostra pàgina web. I això, doncs, amb aquesta nova plataforma que va entrar en funcionament aquesta setmana, ho hem pogut resoldre, i també ens suposa que podem treballar molt més còmode des de l'IME a l'hora de compartir i podem ser molt més visibles amb les nostres actuacions. Sí? I després també, una cosa molt important, no podem oblidar que som un servei a la gent i que hem d'oferir aquest servei amb totes les garanties, les màximes garanties possibles. No? I aquesta pàgina creiem que ens pot ajudar també a presentar a la gent aquesta nova organització de l'IME, de l'Institut Municipal d'Educació i Joventut, no, que pensem que amb el menú, per exemple, que podreu trobar a la nova pàgina web, veureu com hi ha les temàtiques amb les quals nosaltres identifiquem, doncs, la nostra gestió i els nostres serveis. Tenim al capdamunt doncs, del menú, veurà que hi ha l'oferta educativa, que és una part important de la feina que fem a l'IME. Tenim la part de projectes, tots els projectes que gestionem o col·laborem o impulsem. Després tenim la part de participació, que pensem que és molt important, i també la part de serveis, que per descomptat és molt important per tots els olotins i olotines.